vida per una notícia i la seva mort és un atemptat contra la llibertat de premsa. Al capdamunt de la BBC, al costat de l'antena de ràdio, aquest monument homenatja als centenars de periodistes que han estat assassinats mentre treballaven. Ahir a la nit el va inaugurar el secretari general de les Nacions Unides. Representa un recordatori solemne de tots els que han perdut la vida donant veu als que no en tenien. És un far d'esperança per als milions de persones que volen saber la veritat. L'escultura, que és obra de l'artista català Jaume Plensa, projectarà cada nit durant les notícies de les 10 un feix de llum de més d'1 quilòmetre. A l'interior hi ha una reflexió sobre el silenci. Jo crec que aquesta idea del silenci és el que va fer que els periodistes, quan ho van veure, em van preguntar si jo voldria acceptar que aquesta peça s'utilitzés com homenatge a tots els periodistes que moren cada any en acció. Ells diuen en acció, no només en guerra, sinó en casos polítics, de corrupció. Me'n recordo que em van ensenyar llistes anuals i em vaig quedar impressionat de la quantitat de periodistes que moren anualment. Com una de les televisions més famoses del món, la BBC és malauradament molt sovint objectiu de la violència. Durant la Segona Guerra Mundial aquest edifici es va pintar de gris per passar desapercebut, però tot i això va ser bombardejat 3 vegades. Anna Jové, TV3, Londres.